El passat divendres 16 de març es va constituir la mesa negociadora del que anomenen Nou Marc Laboral CaixaBank. L'objectiu de la direcció és ser més competitius i flexibles. I de quina manera? Doncs reduint costos. La direcció proposa una negociació en 3 blocs, els 2 primers d'aplicació immediata. El bloc 1 serà d'aplicació a tots els empleats i empleades. Com a punts calents plantegen rebaixar la millora salarial per tots els nivells, fixant-la en un 7,5% per sobre del conveni. Actualment està entre un 15 i un 66% segons els nivells. Eliminar l'ajut a la família. Actualment és un 10% del salari base més pagues més triennis. Rebaixar d'un 7,5% a un 5% l'aportació al pla de pensions. Rebaixar la carrera per antiguitat fins al nivell 8. Rebaixar els nous triennis, calculant-los només sobre el salari conveni i no sobre el salari caixa. Rebaixar l'ajut de fills d'un 5% a un pagament lineal de 1.100 euros i només fins als 18 anys d'edat en comptes dels 21. Absorbir el complement de residència i eliminar el plus funcional. Un segon bloc és d'aplicació als actuals empleats i empleades caixa, que a grans trets és passar a un complement compensable i absorbible tota la diferència salarial fruit del primer bloc de retallades, el que implica una important rebaixada del futur immediat. Hi ha també un tercer bloc en el que volen ficar la tisora i rebaixar la classificació d'oficines, modificar l'horari per un de jornada partida, eliminar les oposicions de nivell 7, incrementar els tipus d'interès dels préstecs i acabar amb els límits dels 25 quilòmetres de mobilitat geogràfica. Comissions, ens hi oposem. Hem rebutjat frontalment aquestes pretensions i li hem dit a la direcció que si intenta endinsar-se en aquest camí es produirà un conflicte seriós a l'empresa, ja que la situació a la Caixa no justifica aquestes mesures abusives. L'empresa ha estat molt clara. Volen tenir les mans lliures per poder aplicar les mesures que la reforma laboral els hi permet. El dijous 29 de març hi ha vaga general en contra de la reforma laboral. Has de saber que la vaga és un dret de tots els treballadors i treballadores, sigui quina sigui la seva funció i nivell. L'empresa no pot exercir pressions ni coaccionar el personal. És un dret reconegut a la Constitució i l'única conseqüència és el descompte a la nòmina d'un dia de salari.